El Nadal. Ai, com ens agrada el Nadal. Màgia, regals, solidaritat. Cada any és únic, però aquest, busquem una cosa molt especial. Algú l'haurà trobat? No, aquí no hi ha res. No. No ho hem vist, però mira per la planta que igual trobes alguna cosa. El que sí que pot servir és això. No, aquí no tenim, però això et pot servir. Això t'ajudarà. No ho hem vist, però això et pot servir. Ei, hola. Mira, crec que això és el lladre. Tinc una cosa que crec que servirà. Vinc de la planta de l'ampolla i us porto això, que us pot servir. Des del Consorci d'Aigua de Tarragona us volem desitjar un molt bon Nadal i un feliç any nou 2020.